Òmnium Cultural compta amb més de 182.000 associats. Som persones indispensables per aconseguir els nostres objectius. Treballem conjuntament contra la repressió i a favor de la cultura, la llengua i la cohesió social. Demanem amnistia ara per a totes les persones perseguides judicialment des del 2017. Tu ets la peça que ens falta per fer-ho possible. Ara és el moment. Fes-te'n soci.